El model col·laboratiu és sobretot més important pensant en les persones que tenen processos de salut crònics, les persones que tenen pluripatologia. En la nostra societat, que hi ha un envelliment, hi ha persones que tenen diversos problemes de salut crònics o fins i tot factors com, per exemple, la hipertensió, factors de salut, hipertensió o diabetis, etc, etc, amb un seguiment crònic. Això fa que sigui important, estan seguint moltes medicacions, sigui important disposar d'una eina que en cada moment tots els professionals que tinguin el pacient puguin veure quin pla de medicació tenen en aquell moment i en tot cas i també veure l'històric, perquè un tractament que estava seguint i que era important s'ha deixat d'utilitzar. Per tant, el model col·laboratiu forma part del tercer punt important del que significa un projecte de prescripció electrònica.